estem a aquesta segona sessió de Pla de Negoci de Comunitats Energètiques. Això ho estem organitzant conjuntament l'Agència Local de l'Energia i la Cooperativa de Segon Grau. Val? I la gravació l'està fent l'ACM. Ja veieu que és una col·laboració molt gran, perquè tots tenim l'ajuda de l'OTC, per la qual s'ha fet firmar aquests papers, que és una ajuda europea per crear oficines de transformació comunitària. Llavors, també us volia convidar, que suposo que tots formeu part d'OECOP i us heu arribat, no? Que avui fem aquesta sessió que és més teòrica i el dia 29 se'n fa una altra que és molt més pràctica. La sessió d'avui va sobre el pla de negoci, no? De les comunitats energètiques amb instal·lacions de fotovoltaica que està marcat, diguem, aquest cicle de formacions, no? Organitzades al llarg de la tardor, no? La setmana, bueno, fa unes setmanes un company nostre, el Gerard Repi, va fer la primera, no? Bueno, característiques dels autoconsums com a servei per a comunitats energètiques. Avui ens centrem en aquesta, la següent, que serà el 7 de setembre, serà sobre mobilitat energètica, elèctrica, perdona, que la faran els companys nostres de Som Mobilitat. La del 21 de novembre serà sobre serveis d'eficiència energètica en el marc de les comunitats energètiques, que també la faran els nostres companys de Suno. I l'última serà el 3 de desembre sobre vulnerabilitat, governança, drets energètics i pobresa energètica, que la farà FITES. Us comentava el tema de quan dic companys i companyes és perquè al principi que jo m'agrada començar a explicar una mica qui som. Jo sóc l'Alexis, treballo a Tàndem Social. Tàndem Social és una cooperativa especialitzada en temes de consultoria d'economia social i solidària, consultoria econòmica, sobretot, però estem emmarcats també dins una altra cooperativa de segon grau anomenada Eplural, especialitzada en temes de transició energètica. Diguem-ne, nosaltres ens vam associar amb els companys d'EPI, a Som Mobilitat, Arquenova i Suno, que són unes altres cooperatives del sector del medi ambient, al final, i vam crear Eplural. No? A Eplural treballem per aconseguir un canvi estructural en el sector energètic, apostant per la producció d'energia, de fonts renovables, per un canvi en la manera de gestionar i utilitzar l'energia, incrementant l'ús compartit. Bueno, aquesta és la definició tècnica, però aquí el que fem bàsicament són... ens dediquem a fer plans de viabilitat, plans de negoci per comunitats energètiques, també fem estudis tècnics i la idea és, ens estem començant a dedicar al tema de coordinar, no? com a fer de coordinadores de comunitats energètiques. Després us explicaré el concepte de coordinadores per als que no ho coneixeu, bàsicament oferim serveis a comunitats energètiques des de la part de sensibilització, disseny, posada en marxa i gestió. No? Com deia, Eplural, som 5 cooperatives de diferents àmbits, Som Mobilitat, seran els que faran la propera sessió, es dediquen a la mobilitat elèctrica, no? Al car sharing, a cotxes compartits elèctrics. EPI i Suno són dos enginyeries, no? Especialitzades en serveis energètics, són els que s'encarreguen de fer els estudis tècnics, etc. I Arquenova s'encarreguen de la part del software, no? Porten temes d'ERP, tot el que és el software de Plural el porten ells. No? Us explico això més o menys perquè a més Plural som també fundadors de Som Comunitats. Després us explicaré el que és, són comunitats i el que també us pot aportar com a eina, en tot cas. Després ho veurem en detall. Vale. Una mica com a objectiu de la sessió d'avui, a nosaltres ens agrada començar la sessió explicant justament el concepte bàsic, no? Que és una comunitat energètica, a banda de ser un projecte social, és una empresa. Vull dir que a vegades el terme empresa, a vegades en segons quins entorns provoca certa urticària, no? En segons quins grups, no? Però al final és una empresa. Una empresa és una eina justament per gestionar unitats monetàries al final, no? Una altra cosa és com la reparteix, etc. Que sí, que podem crear una cooperativa, diguem-ne, una comunitat energètica amb els valors cooperatius, etc. Però és important que tinguem aquest concepte clar justament
perquè com a empresa que és, l'hem de gestionar com a tal, justament per aconseguir una major sostenibilitat de la comunitat energètica. La idea és que el projecte de comunitat energètica tingui una durabilitat en el temps i per aconseguir aquest objectiu, la comunitat energètica ha de ser viable. Per tant, com comentàvem, planificar aquest procés és clau per donar seguretat a les persones que impulsen una comunitat energètica i treballar el model de negoci és vital per garantir la supervivència i durada del projecte. Per tant, avui adquirirem en aquestes dues hores, no? Que a vegades això, preparant el document i tal, i ostres, en dues hores com sintetitzo tota la informació, no? Que no és fàcil. Però bueno, al final és coneixements bàsics sobre gestió econòmica, coneixements bàsics sobre model de negoci i coneixements bàsics sobre finançament. Igualment, al final del document us poso el meu contacte, qualsevol dubte que tingueu, també, que demà, ostres, us ve algun dubte, alguna pregunta, em podeu contactar sense cap mena de problema i el resolem. Llavors, ara el comentàvem justament aquí amb els companys el tema del model Canva, no? Nosaltres ens agrada com començar també aquestes sessions, sobretot que estan més orientades al tema d'ingressos i despeses, etc., no? O de viabilitat, explicar que moltes vegades aquests ingressos i despeses s'emmarquen dins de tota una definició del pla de negoci. Nosaltres quan fem, diguem-ne, sessions de model de negoci o d'emprenedoria, etc., acostumem a explicar el model Canva, no? Que és una eina justament del món empresarial i econòmic que s'utilitza per fer una definició, una radiografia 360 del que és la idea de negoci, la idea d'emprenedoria, l'empresa com a tal, no? Es defineixen les aliances, les activitats claus de l'empresa, els recursos que es necessiten, la proposta de valor, és a dir, què ens fa diferents, què ens fa atractius o atractives per la clientela, la relació amb la nostra clientela, en aquest cas serien les usuàries, no? I els usuaris de la comunitat energètica, els canals que s'utilitzen per arribar a aquests usuaris i usuàries i el segment de client, no? A quin segment de client ens orientem. I després, finalment, els ingressos i despeses, no? Us explico això perquè tinguem també una idea general d'on s'emmarquen a vegades aquests ingressos i despeses i han d'estar alineats també amb la resta d'apartats, no? Llavors, bueno, ja entra una mica en detall, no? En la part dels ingressos, bueno, com dèiem aquí, la pregunta principal d'aquest apartat és com generem els ingressos, no? És el quid de la qüestió. Ara després explicarem una mica, no? Perquè tots tenim en ment els ingressos clau, no? D'una comunitat energètica, sobretot especialitzada en fotovoltaica, que serien les quotes, no? Mensuals dels usuaris i usuàries, o la inversió inicial, o les subvencions, però bueno, ara veurem també altres alternatives creatives al final de comunitats energètiques d'arreu del territori que, ostres, han caigut en idees innovadores per també recaptar més ingressos, no? Però bueno, les preguntes que ens hem de fer justament és aquesta. Implementem una política de preus accessibles? Disposem de mecanismes de solidaritat? Què ens patrocina? Estem alineats amb els nostres valors? Al final és veritat que moltes vegades, nosaltres, per exemple, mateix, quan fèiem alguna vegada xerrat, clar, portem temps, no? Fent sensibilització en comunitats energètiques, etc. A vegades, clar, vam començar amb l'argument justament de l'estalvi econòmic, no? És veritat que això, depenent del moment, clar, si ho compares amb el mercat, doncs clar, vull dir, fa un any o any i mig, doncs l'argument de l'estalvi econòmic era interessant. A dia d'avui, realment, estar en una comunitat energètica va més enllà de l'estalvi només, no? Vull dir, bueno, suposo que aquí, els aquí presents teniu motius diversos, no? Per estar en comunitats energètiques, però bueno, tenir-ho en compte això, no? Que és un projecte que va més enllà també al final de l'estalvi com a tal, però tot i així hem de tenir en compte doncs això que dèiem, no? La viabilitat, ingressos, despeses, no? Bueno, com dèiem aquí, hem de definir les principals fonts d'ingressos i una estimació del percentatge que representa sobre el total. Per altra banda, la creativitat o anar més enllà de les fonts d'ingressos tradicionals ens pot fer el model més sostenible, ara ho veurem. I finalment, la definició de les fonts d'ingressos és clau per l'èxit o fracàs del model, no?
aquí, diguem-ne, aquesta presentació, aquesta sessió, l'hem especialitzat o l'hem enfocat a, sobretot, com bé deia el títol, en fotovoltaica, no? Però al final del document també parlarem d'altres serveis. Al final, una comunitat energètica, tot i que majoritàriament les comunitats energètiques o desenvolupades o en procés de desenvolupament estan orientades a fotovoltaica, doncs tenim en compte això, no? Que hi ha altres serveis també que es poden enmarcar dins de la comunitat energètica, que imagino que ja ho sabeu o tot, no? Però bueno, definir-ho també i explicar-ho mai està de més. Després, aquí, com dèiem, doncs això, tenir en compte, no? Val, els ingressos habituals doncs són els impepinables, no? La quota mensual dels socis, el pagament mensual o trimestral, això ja depèn una mica dels estatuts o de cada comunitat energètica, la inversió inicial, val, que es fa, bé sigui a través de subvencions o amb capital propi, etc. Les subvencions també seria una altra font d'ingressos o altres fórmules de finançament, no? Que després comentarem, amb eines de finançament que ens poden ajudar justament a desenvolupar la comunitat energètica o les instal·lacions, etc. Val. Després, per altra banda, no? En paral·lel als ingressos habituals, tenim altres ingressos. Com dèiem, aquesta idea de la creativitat al final és infinita. Ens hem trobat comunitats energètiques al llarg del temps de tot tipus. Llavors, aquí us posem alguns exemples. Hi ha comunitats que fan també loteria de Nadal, ja fiquen barres a les festes, xocolatada popular, calçotades, bingo... Vull dir, això, al final, com qualsevol associació o popular, són altres fonts d'ingressos, no? Que ens poden servir. Jo aquí havia preparat també una dinàmica, el podem comentar al final, no? Al final també, vull dir, la idea és que també us nutriu al final mútuament, no? Idees que potser heu tingut, ingressos alternatius, etc. Però ho podem comentar al final, si de cas, aquesta i l'altra dinàmica que havia pensat. Vale, tema de despeses en una comunitat energètica. On es generen les despeses? Com dèiem, bueno, aquí fem una diferència, després també entrarem més en detall, entre les despeses tant fixes com variables com en inversions. No? Vull dir, al final s'ha de fer una diferenciació entre què és un cost o una despesa o què és una inversió. No? Despeses, quines preguntes ens hem de fer? Quines són les principals despeses en les quals incorrem? Doncs bé, hem d'identificar quines són les principals despeses que es deriven de tot allò que hem indicat a la resta de dimensions, i la definició de les fonts de despeses és clau per l'èxit o fracàs del model. Ara, a continuació, veurem justament que nosaltres, per exemple, quan fem els plans de viabilitat, definim les quotes, val, i les fonts d'ingressos en general, però majoritàriament les quotes les definim a partir de les despeses, justament, i no a l'inrevés. Llavors, per això és important també fer un control de les despeses. Nosaltres també destaquem molt o subratllem molt la necessitat justament de definir o de dimensionar les hores dedicades també, sobretot a l'hora de professionalitzar aquestes comunitats energètiques, perquè és veritat que a dia d'avui moltes de vosaltres esteu també en una fase com de desenvolupament, etc., però això, la idea és que en un moment es professionalitzi o es tingui gent a càrrec o gent voluntària o s'externalitzin certs serveis, però vull dir, aquesta feina que a vegades molts de vosaltres i moltes de vosaltres feu una mica per amor a l'art, vull dir, té un cost al final en una empresa estàndard, no? Vull dir, això també cal tenir en compte, sobretot a cara a mig plaç o a curt plaç, també depenent de l'estatus una mica de cada comunitat en el que us trobeu, etc. No? Val, després, com a tema d'inversió inicial, doncs això, quina inversió necessitem i per a què la utilitzarem, no? Hem de diferenciar entre despeses i inversions, com bé comentava, i podem incorporar impacte utilitzant eines de finançament alternatiu. Vale, aquí us poso unes quantes. Al final de la sessió també hi ha un apartat només on ens centrarem en eines de finançament. No? També és important, justament, també us explicava això del Canvas, té a veure, no?, això que us comentava, justament perquè a vegades, sobretot a l'hora de demanar finançament extern, és important també presentar un pla de negoci, etc. Per això també us heu posat
tota aquesta eina general que serveix justament per fer tot un pla d'empresa, etc., per després a vegades presentar-ho a una entitat financera, ja sigui de l'economia social i solidària o no. Normalment amb les que s'acostuma a treballar són doncs això, Fiare, Ogoteo, Triodos, COP57, que són les que d'alguna manera estan apostant més pel finançament a comunitats energètiques, no? Però bueno, després comentarem unes quantes més. Com deia abans, també el document aquest us el compartirem, o sigui que tindreu tota la informació igualment. Vale. Entrar una mica en matèria aquesta de diferenciació, no?, entre despeses fixes i variables. Bueno, justament és interessant també de fer aquesta diferenciació pel que veurem després, justament per a l'hora de definir les quotes, etc. Però aquí us fem una introducció una mica al que són les despeses fixes i variables. Les despeses fixes quines són? Doncs bé, són aquelles que no són sensibles a petits canvis en el nivell d'activitat d'una empresa, ja sigui la producció de béns o serveis, sinó que es mantenen invariables davant d'aquests canvis. S'haurien d'assumir independentment dels nivells de producció. És a dir, són aquelles despeses que no estan directament relacionades amb els volums de facturació, amb els volums de producció, no? En aquest cas, doncs, energia, no? Al final, serien les següents, no? Doncs les despeses d'administració, no? De gestoria, no sé, gestoria laboral, fiscal, assessorament jurídic, etc., despeses generals, les despeses financeres, per exemple, serien una despesa fixa, podríem, doncs això, els interessos, un préstec, per exemple, la mà d'obra indirecta, no relacionada directament amb l'activitat econòmica, en aquest cas la producció d'energia fotovoltaica, en el cas de les comunitats energètiques només que fan fotovoltaica. Després l'amortització, que després entrarem més en detall de què és l'amortització, però també s'inclou dins de les despeses fixes, la depreciació dels béns, els materials indirectes, també, i els impostos i patents, no? En cas de que hi hagi patents, però impostos doncs, hi hauran sempre, no? Despeses variables, doncs, com dèiem, són aquelles en els que incorre l'empresa i guarden dependència important en els volums de fabricació, no? Un canvi en els nivells de producció implica un canvi directament relacionat amb aquests costos. Què seria? La matèria prima, les despeses de distribució, per exemple, els materials directes, la mà d'obra directa, el manteniment, podríem dir, de les instal·lacions, de les plaques fotovoltaiques, seria una despesa variable, etc. No? Vull dir, els lloguers, per exemple, de les teulades, també seria una despesa variable, és a dir, si augmentem el nostre volum, no? En aquest cas, doncs, amb més instal·lacions, doncs, directament aquestes despeses vindran lligades a aquest augment de producció d'energia, no? Vale. Vull dir, hi ha conceptes que alguns us poden semblar més bàsics, altres menys, però bueno, la idea és com fer una cosa també per a tots els públics, no? Després, bueno, com dèiem, les despeses d'una comunitat energètica també les podem definir de dues maneres, no? Les despeses d'estructura de la comunitat energètica i les despeses dels serveis com a tal, no? És una altra manera de definir les despeses, però també important pel que veurem després. Despeses d'estructura podrien ser les despeses estructurals en si mateix de la comunitat, el lloguer, si tenim algun lloguer d'algun local, aigua, llum, internet, etc. Insisteixo que entenc que potser moltes de les comunitats aquí presents d'alguna manera doncs potser esteu en un moment més incipient, no, ara mateix no us podeu ni imaginar potser el fet de llogar un local o vés a saber, però això professionalitzant, com dèiem, les comunitats s'ha de tenir en compte. Després, per altra banda, tindríem les despeses administratives, no? Com dèiem, les gestories, altes i baixes de sòcies, etcètera, de socis. Després, les despeses de comunitat, per exemple, no? Comunicació,
atenció a dubtes, màrqueting, per exemple, no? El manteniment de la web, també entraria dins de les peces d'estructura, i les eines de gestió de la comunitat energètica. Veureu aquí que hi ha tres d'aquests exemples, no? De despeses estructurals, que us hem posat una C, doncs bé, això no és gratuït, us hem posat justament perquè, com us comentava abans, el concepte de les coordinadores de comunitat energètica, d'alguna manera són... Nosaltres ens agrada definir-ho com són els administradors de finques, o, vull dir, encara no hi ha cap coordinadora, o bueno, hi ha, potser hi ha alguna i tal, però és un concepte que està ara creixent. Són els administradors, serien els administradors de finques de comunitats energètiques, o és aquest el concepte. Llavors, el que ofereixen les coordinadores justament és l'externalització d'aquests serveis en el cas de que hi hagin comunitats energètiques que no vulguin fer internament o no ho puguin fer, no? Però bueno, tenint un compte aquí, ja us dic, per exemple, OECOP, en principi, pel que tinc entès, ofereix o té intenció d'oferir aquest servei justament d'externalització de serveis. Nosaltres a Plural també l'oferim, i bueno, la idea és que vagin com també apareixent més, bueno, la idea no, vull dir, a mesura que passi el temps ja estan com començant a aparèixer altres coordinadores, no? Bueno, com dèiem, al final l'ecosistema de comunitats energètiques està com ara creixent, vull dir que d'aquí a 3 o 4 anys canviarà moltíssim, llavors tot això a dia d'avui és una mica teòric, però anirem veient, bueno, està avançant molt ràpid, no? O sigui que, bueno, tenir-ho en compte també. Com dèiem, aquestes despeses estructures es podrien assignar per soci, per intensitat, per serveis o altres, no? Després, les despeses de serveis, com dèiem, estan les despeses variables i les inversions. Les despeses variables, com hem comentat abans, doncs serien el lloguer de teulades, el manteniment, les assegurances, la monitorització d'aquestes instal·lacions, el marge per imprevistos, que serien el 10% de les despeses, acostumem com a recomanar. Bé, com dèiem, són despeses lligades a aquesta producció, no? I per altra banda, inversions. Llavors, les instal·lacions com a tal, nosaltres, clar, al final, el que fem és definir-ho com una inversió. De fet, el balanç de situació, les instal·lacions apareixerien com un actiu i no com una despesa, al final. Un automòbil propi, per exemple, si hi ha una comunitat energètica que decideix tenir un automòbil propi, seria una inversió, o d'altres, no? Com dèiem aquí, les altres despeses, aquestes despeses s'assignen en proporció a l'assignació d'energia per cada agent i, per tant, no tots els agents paguen el mateix. Ja ho veurem també ara, a nivell de les quotes. Vale. Bueno, com us deia al principi, nosaltres a Plural estem, diguem-ne, també sota el paraigües de Som Comunitats. De fet, també som fundadors de Som Comunitats. I us preguntareu, què som comunitats, no? Doncs bé, Som Comunitats justament és un concepte, no? Bueno, és una entitat justament que el que fa és impulsar eines, recursos i serveis per a comunitats energètiques, no? Llavors, el que fa sobretot l'eina principal de Som Comunitats és que ha creat un mapa virtual justament per teixir aquest ecosistema de comunitats energètiques arreu del territori, sobretot a Catalunya, però bueno, la idea és com que també s'ampliï a altres llocs de l'Estat, etc. No? Però justament això, doncs, a part del que és el mapa, també s'està desenvolupant una ERP, no? una plataforma, una eina digital, justament per oferir aquests serveis de monitorització d'energia, fer altes i baixes de socis, temes de facturació, etc. No? Així que, bueno, això, llavors, com dèiem, Som Energia impulsa comunitats energètiques des de l'economia social i solidària i desenvolupa estratègies d'incidència, de comunicació i de conscienciació de facilitació comunitària, així com estratègies de governança i sostenibilitat del projecte. Aquí hi ha també molts conceptes així com molt eteris, no? Però bàsicament el que fa Som Comunitats és, doncs això, aquests quatre, diguem-ne, serveis, no? Impuls i enxarxament,
visualització i creixement, activació de les comunitats de serveis i serveis i monitorització energètica. Els dos primers, l'impuls i el sanejament i la visualització i el creixement, són serveis que Som Comunitats ofereix gratuïtament, justament, Som Comunitats al final s'ha desenvolupat també a base de també ajuda de l'administració pública, etc. Llavors, la idea justament és enfortir l'ecosistema de comunitats energètiques, com dèiem, apuntar-se a Som Comunitats també ajuda les comunitats a rebre, a estar actualitzades també a nivell de butlletins, no? Setmanals o mensuals, no? Amb notícies sobre les comunitats energètiques, com avança també tot el sector, etc. Com dèiem, això és completament gratuït. El mapa, no sé si segurament molts de vosaltres també el coneixeu, però bueno, aquí està, igualment el link està al principi de les diapositives, al principi crec que era aquí, si veieu aquí al final està el link, vale? I veureu també tot el mapa, etc., diguem-ne. Sobretot va molt bé perquè clar, aquí a Osona al final l'ecosistema de comunitats energètiques està molt desenvolupat, no? En comparació amb altres llocs de Catalunya, però clar, en altres territoris on no està tan desenvolupat o és un concepte molt més desconegut, el mapa està anant molt bé justament per crear grups motors, per ajuntar gent per crear comunitats energètiques, sobretot en pobles petits, etc. No? Després, bueno, visualització i creixement, doncs això, eines de comunicació, fent mailings, amb notícies, registres i gestió de socis, etc. I després els altres dos sí que són de pagament, que s'ofereix el servei de com a 12 euros per soci, crec que és, per soci. I com dèiem, doncs és, al final ofereix aquesta ERP, no? En sistemes de gestió de serveis i de persones, una app amb visualització, la monitorització, visualització dels serveis energètics, fer altes i baixes, bueno, com dèiem, aquesta part, diguem-ne, de software o de la plataforma d'ERP sí que s'ofereix de pagament, les dues primeres no. Llavors nosaltres sempre us animem a que us apunteu, sobretot pel tema de les notícies i tal, perquè sempre va haver estat actualitzat, no? Es fan també trobades de comunitats energètiques, s'han fet ja 3 trobades, han anat molt bé justament per compartir coneixement, etc. Crec que hi ha alguna cara per aquí que m'ha sonat d'alguna trobada, però bueno, aquí plantegeu una altra dinàmica, però bueno, com dèiem, al final també ho comentem millor. Després, vale, com dèiem, això, no? La construcció d'una quota, aquesta seria el següent apartat, no? La construcció d'una quota de serveis en fotovoltaica, no? Com deia abans, nosaltres, quan fem els plans de viabilitat, definim les quotes, no? Els ingressos, justament a partir de les despeses. Però justament, com som una cooperativa, no? La idea de la cooperativa justament és que els ingressos i les despeses siguin iguals. No hi hagi, al final són entitats sense ànim de lucre, però a mi m'agrada a vegades definir. Una vegada vaig escoltar una frase que em va agradar, no? D'un company del sector, del tercer sector, que deia, al final, vull dir, som empreses sense ànim de lucre, però sense ànim de pèrdua tampoc, no? Llavors, justament per arribar a aquesta durabilitat, no? Aquesta supervivència en el temps, doncs hem de tenir en compte tots aquests conceptes, no? per ser sostenibles, no? Llavors, com dèiem, les despeses, doncs, el que veníem comentant, no? Manteniment i assegurança de les instal·lacions, monitorització de les instal·lacions, despeses de gestió, despeses imprevistes, etc. Val? I després els ingressos, no? Pues vindrien les subvencions operatives, les vendes d'excedents, no? Seria una altra font d'ingressos, les quotes i altres fonts. No? Val? Llavors, bueno, hauria de ser, la idea és que les despeses i els ingressos siguin iguals, justament. Vale, com dèiem abans, nosaltres calculem les quotes a través de les despeses. La importància justament de fer una bona definició i un bon control de les despeses és clau. També tenir en compte això, quines despeses són variables, quines són fixes, en quines podem retallar, en quines no, quines són impepinables, quines altres no. També veure una mica quines són els nostres actius, no? Vull dir, si per exemple nosaltres diem, ostres, doncs la nostra comunitat
hi ha gent que, si ve en cor, estava a nivell, pues això, dedicar hores voluntàriament, doncs genial, i en d'altres que diuen, escolta, nosaltres busquem una cosa, això, pues això, professionalitzar-la, externalitzar potser segons quins serveis perquè ens surt més a compte, vull dir, això ja depèn de cada comunitat, de cada situació. Al final, amb l'experiència que jo tinc a nivell de comunitats energètiques o que tenim a Plural i a Tandem Social, hi han casuístiques i tipologies de comunitats energètiques infinites, molt diferents, també depèn una mica de la realitat de cada municipi, de cada grup de persones, etc., no? A nivell geogràfic, a nivell demogràfic, etc., no? Llavors, també la relació amb les administracions públiques, llavors també no m'agrada tampoc aquí explicar com això, casos concrets, perquè al final és difícil, no? Però bueno, la idea és aquesta. Llavors, com dèiem, al final l'estalvi net al final és una fórmula clau, no? O bàsica, que és l'estalvi que tenim a la factura de la llum, vindria a ser l'estalvi en el consum de xarxa més la compensació d'excedent, val? Això seria l'estalvi en la factura de la llum, menys la quota que els usuaris paguen a la comunitat energètica és igual a l'estalvi net, és a dir, l'estalvi anual dels agents o usuaris, no? Vale. Que això és un argument, diguem-ne, que l'utilitzem bastant, no? Les sessions de sensibilització. Vale, tema de l'amortització. Vale, això és un concepte, vull dir que a vegades hi ha segons quines comunitats que, ostres, els hi sobta, no? Ostres, l'amortització, no? Nosaltres fins fa un temps, diguem-ne, l'amortització la posàvem obligatòriament. Últimament veiem que no és necessari 100% tenir en compte l'amortització, però nosaltres ho recomanem al final, bueno, ho defineixo i després us ho explico, no? Com dèiem, les inversions són béns que produiran una utilitat durant un període de temps superior a l'exercici econòmic, és a dir, a un any. Es registren com a actius en el balanç de situació, com deia abans, i les inversions es deprecien, com qualsevol actiu, no? Sigui mobilitzat o immobilitzat, no? Cosa que significa que es produeix una pèrdua de valor de manera sistemàtica i que respon al seu ús, al pas del temps, a l'obsolescència, etc., no? Aquesta depreciació es reflecteix com a despesa en el concepte de resultats a través de la dotació a l'amortització. Vale. Llavors, quina és la inversió clau, no? Vull dir, majoritària, no? Podríem dir, a una comunitat energètica fotovoltaica, doncs evidentment són les instal·lacions de fotovoltaica que tenen una durabilitat. Nosaltres calculem que una instal·lació fotovoltaica s'amortitza en uns 25 anys, aproximadament, no? És el que s'acostuma a dir. Però clar, aquests 25 anys, diguem-ne, clar, cap de 25 anys també ens hem de fer aquesta pregunta, què fem, no? Llavors nosaltres, per això recomanem, abans ho dèiem com una cosa obligatòria, no? Els plans de viabilitat, ara ja són més oberts i també depèn de la voluntat de la comunitat, però clar, justament per no arribar al punt de que d'aquí 25 anys haguem de desembolsar justament aquests, no sé, 50.000 o 60.000, el que costi la instal·lació fotovoltaica, justament per anticipar-nos aquesta despesa, no? Intentem com fer com un calaix, no? Un calaixet mensualment o anualment repercutit en aquestes quotes, justament per fer aquest calaix i d'aquí 25 anys, doncs, escolta'm, tenir la quantitat suficient de diners com per tornar a canviar aquestes instal·lacions, no? Nosaltres ja us diem que plantegem això justament amb la idea aquesta de professionalitzar les comunitats energètiques i fer-les sostenibles i viables, que és la idea i el propòsit, no? Llavors, la vida útil del bé, com dèiem, el temps de vida útil d'un bé o obligació en el seu període d'ús en servei, no? Al final, bueno, com dèiem, la seva vida útil és de diversos anys, per la qual cosa s'utilitzarà durant molt de temps fins que la seva vida útil acaba per deteriorament o obsolescència. Una inversió es presenta com un actiu en el balanç de situació, com dèiem abans, i la pèrdua de valor del bé es reflecteix en el compte de resultats com a amortització.
Vale. Insisteixo que això ara mateix és opcional, eh? Hi ha comunitats energètiques que no volen ni parlar-ne d'amortització, d'altres que ho veuen com un concepte molt interessant. Nosaltres sempre ho recomanem i doncs això, suggerim o proposem a les comunitats a tenir-ho en compte, no? Val, després, què s'ha de tenir en compte per la construcció d'una quota, no? De servei? Doncs això, ingressos i despeses, com dèiem, doncs això, els ingressos per servei, val, serien justament, es paguen per a gent en funció dels serveis energètics que utilitza. Llavors, en aquest cas estàvem parlant de fotovoltaica, però podríem parlar d'altres serveis, no? Però en el cas de fotovoltaica, doncs això, els ingressos de servei, no? Podríem dir, els que dèiem al principi, no? Els que estaven a la banda esquerra, serien les quotes operatives i les vendes d'excedents, no? Si aplica. En l'energia tèrmica, doncs serien les quotes operatives, no? Etcètera, altres serveis, vull dir, ja sigui, doncs això, podríem tenir en compte, no sé, la compra agregada, per exemple, hi ha segons quines comunitats, no sé si hi ha alguna aquí present, però que fan compra agregada de llenya o de pèl·let, per exemple, no? D'altres que tenen justament això, un cotxe de mobilitat sostenible amb mobilitat o amb alguna altra empresa, no? Vull dir, al final, com dèiem, hi ha comunitats energètiques de diferent tipus que ofereixen diferents serveis, etc. No? I després, doncs això, trobem les despeses per servei i les despeses d'estructura, no? Que ho aníem comentant abans, però bueno, ens agrada també a vegades ser insistents també en això perquè quedi clar. Despeses per serveis, doncs en el cas de l'energia fotovoltaica, tindríem les operatives i les tècniques, no? Les despeses operatives en energia fotovoltaica, doncs trobaríem el manteniment de les instal·lacions, les assegurances de les instal·lacions, els lloguers del terrat, etc. Les despeses tècniques, doncs, serien el monitoreig, etc. De les instal·lacions. Després, altres serveis, doncs podríem trobar trobar també les despeses comptables, justament, com seria l'amortització anual i les despeses financeres, no? La taxa d'interès, la comissió d'obertura, etc. I després, despeses d'estructura, despeses de comunitat energètica, despeses financeres. Us podreu preguntar, per què estan les despeses financeres a despeses de servei i a estructura? Doncs bé, perquè, clar, com després comentarem, en funció de l'eina de finançament o del tipus d'endeutament que tinguem, hi ha deutes que estan lligats a l'activitat com a tal i hi ha deutes que estan lligats a l'estructura de l'empresa. Vull dir, si hem demanat, per exemple, un préstec justament per fer una instal·lació, doncs evidentment és una despesa financera lligada a un servei. Ara, si hem demanat una pòlissa de crèdit per pagar altres despeses de l'estructura com a tal de la comunitat energètica, doncs entraria dins de la despesa d'estructura, no? O hem demanat un préstec per pagar el local, podríem dir, no? O per comprar un cotxe de la comunitat, depèn, no? Del servei que oferim o el que sigui. I de les despeses de comunitats energètiques d'estructura, doncs trobaríem això, la gestió administrativa, la gestoria, podríem dir, la gestió comunitària, altres despeses, etc. No? Bueno, aquí us posem un exemple justament del famós Excel que comentàvem abans, no? Diguem-ne l'Excel, nosaltres tenim un Excel al final bastant complet on nosaltres posem allà totes les dades de la comunitat, etc. Al final ens dona un EBIT, que s'acostuma a dir, no? O aquest quadre d'ingressos i despeses. Aquí us hem posat un exemple d'un resultat, diguem-ne, que ens dona aquest Excel, no? De l'any 1, l'any 2 i l'any 3, no? Justament. I això ens permet justament calcular les quotes operatives, com vèiem, i les despeses, no? Això són les quotes operatives anuals, no? Vull dir, després això es prorrateja pels agents, com veiem aquí, no? Més que res, doncs això, tenim en compte les despeses operatives, el manteniment de les instal·lacions, les assegurances, el lloguer d'espai, etc. No? Les d'estructura, van així, no? Després, això també ens agrada explicar-ho justament per veure una mica
el pes, o sigui, quan paguem, quan nosaltres paguem una quota, sigui mensual, trimestral o anual, diguem-ne quin pes té, quin pes majoritari o percentual, no? Té cada despesa dins d'aquesta quota que paguem, no? És aquí, és a dir, si paguem mensualment 50 euros, aquests 50 euros on van, no? Doncs nosaltres us hem posat aquest exemple d'una comunitat energètica real per veure justament, doncs, això, que les despeses majoritàries en aquest cas, doncs, van tant sigui a l'amortització i a les despeses operatives. En un 17,26% trobem les despeses estructurals, en un 1,97% les despeses tècniques, etc. No? Llavors, bueno, aquí us posem també, per exemple, doncs, això, números reals, no? Veiem, doncs, això, que dels 45.458 euros del primer any de despeses, doncs, ostres, gairebé la meitat el posem en concepte d'amortització, no? Vull dir, perquè veieu una mica també el debat que hi ha en el cas de l'amortització, perquè realment suposa bueno, això, a vegades un cost important, no?, en aquestes quotes, però clar, tenint en compte això, al final, és aquest anticipar-nos justament al tsunami que ens vindrà dintre de 15, 20, bueno, 25 anys, no?, suposadament, quan s'hagin de canviar aquestes instal·lacions. I també amb aquest concepte una mica de la durabilitat i la sostenibilitat de l'empresa. Vull dir que al final això és un concepte, és una empresa, i això, la idea és que duri i això, no? Vale. Parlo molt del concepte d'empresa també, perquè, clar, de vegades, i fins i tot, que moltes vegades les comunitats energètiques, vosaltres també ho sabreu, no?, que comencen amb un grup petit de persones, però clar, al final això arriba un moment que ha de deixar de tenir aquest concepte o idea de club privat, no?, una mica que a vegades al principi s'acostuma a tenir justament per obrir-ho a la resta de la societat o dels veïns, no?, i veïnes del nostre entorn, justament per aconseguir el propòsit de la comunitat energètica, és que sigui democràtica i que al final, bueno, aconseguir aquesta independència energètica, transversal, etc. No ho aconseguirem tampoc sent un club privat de persones que comparteixen energia, justament, no? Vale, aquí veiem justament també, us hem posat aquest exemple, també per les comunitats energètiques aquí presents que tampoc teniu molt clar el tema aquest de com funciona el tema de les quotes o tal, com es distribueixen, doncs, a veure, al final és veritat que cada comunitat energètica també funciona de manera diferent, etc. Al final és com un compte, no? Quan vas a un restaurant, t'arriba el compte i dius, bueno, escolta, amb això com ho distribuïm, no? Cadascú paga el seu, distribuïm a parts iguals, etc. Llavors, cada comunitat ho pot arribar a fer diferent, però nosaltres no diguem-ne, proposem el nostre model, no?, que és que cada gent o cada usuari o usuària pagui en funció del que consumeix, que al final és l'òptim i lo lògic, no? Com veiem aquí, i també el retorn de la inversió, com veiem, en funció de la inversió que fa cada gent o cada usuari o usuària, doncs paga una quota anual, té un estalvi X, també els estalvis són exponencials, evidentment, o depenen en funció del consum, de la inversió, etc. I veiem que, per exemple, els retorns de les inversions varien en funció de cada gent i en funció de cada condició, no?, o de cada consum. També una mica per veure això, no?, que les despeses o les quotes van lligades també als consums, justament, i a l'ús que es fa d'aquestes instal·lacions. Vale. Després, vale, això, la incorporació dels nous serveis, com el pla de viabilitat. Bueno, ja, com comentàvem abans, aquesta presentació està orientada al tema de fotovoltaica, però tenint en compte això, que una comunitat energètica no s'ha de quedar circumscrita només a la fotovoltaica, o no té per què
no? Queda circumscrita només a la fotovoltaica. També podem aplicar altres serveis, no? Energia tèrmica, mobilitat sostenible, compra agregada, temes d'estudis d'eficiència energètica, remodelació d'edificis, etc. No? Vull dir, al final, vull dir que també, jo que sé, la creativitat és infinita, com dèiem. I nosaltres diem això, oferint un únic servei, les despeses d'estructura repercuteixen en aquest. Però incloure més serveis a la comunitat energètica dona escalabilitat al projecte. Nosaltres sempre, doncs això, ho recomanem justament per donar aquesta escalabilitat i justament això, quants més serveis, més potencials ingressos i doncs això, més possibilitat de cobrir aquestes despeses estructurals. Les variables, evidentment, doncs, van en funció del que generem o de l'activitat com a tal, no? Però les estructurals sí que és veritat que són les que són, no? Com dèiem, l'estructura que permet oferir els diferents serveis energètics serien el finançament, l'estratègia de creixement dels serveis, dinamització i captació de sòcies, la representació d'avants intermediaris i proveïdors, gestió administrativa i comunitària, etc. Vale, tema de finançament. Vale, nosaltres ara us expliquem, diguem, de diverses eines de finançament que, bueno, diguem-ne, perquè també ho tingueu en compte. Llavors, comencem per què és el finançament, no? Perquè és important també tenir una estratègia justament quan demanem o anem a una entitat financera, sigui la que sigui, tenir clar quin és el nostre pla, no? I què volem demanar, com volem demanar i a qui volem demanar, perquè en funció d'això doncs, els interessos són diferents, les condicions són diferents, llavors això també s'ha de tenir en compte. No podem anar a demanar així com a les braves una mica perquè bueno, s'ha de tenir una estratègia prèvia justament. No? Llavors, comencem per què és el finançament. No? El finançament justament és l'obtenció de fons o capital per crear i desenvolupar un projecte empresarial. Val? Una definició senzilla, curta i clara i transparent. No? Ara bé, els recursos financers d'on venen? Doncs poden venir o del capital propi, és a dir, de la nostra butxaca, o de la capacitat d'endeutament, no? És a dir, de finançament extern. Llavors, finançament propi, finançament intern, que seria el capital propi, seria el mateix, seria l'autofinançament o finançament propi, que dèiem, està integrat pels recursos econòmics que l'entitat ha generat per si mateixa, sense necessitat de recórrer al mercat financer. Val, finançament extern. Doncs està construït pels recursos financers que l'empresa obté de l'exterior i pel que sovint ha d'assumir els costos d'interessos financers. Val? És a dir, doncs, el típic, anem a demanar un préstec, doncs evidentment haurem de pagar uns interessos. Això es té en compte, diguem-ne, d'aquestes despeses que comentàvem abans, no? El que dèiem de les despeses financeres que poden estar lligades a l'activitat o a l'estructura en funció del que demanem. No? Després el producte financer, com dèiem, satisfà la demanda de finançament extern de les organitzacions i representa l'oferta de les institucions financeres. No? Bueno, com dèiem, el preu del diner és el tipus d'interès que s'associa a tota l'operació financera. Repeteixo el tema de justament tenir un bon projecte, un bon pla per evitar justament que aquest preu del diner o aquest producte financer ens costi més del que ens hauria de costar. No? També és important assessorar-se bé, no? Perquè a vegades no tots tenim per què tenir coneixements financers, no? Vull dir, també és important justament abans d'accedir a aquest finançament extern, assessorar-se o doncs això, tenir un bon acompanyament professional. No? Vale, instruments financers externs, no? Segons les despeses a cobrir. Vale, aquí doncs veiem, no? Segons les necessitats de finançament, trobem diferents instruments per cobrir necessitats. No? Com dèiem, podríem tenir, segons les necessitats del finançament, doncs podríem necessitar finançar el circulant, ja sigui la tresoreria, la liquiditat o les despeses a curt termini de la comunitat energètica. Després podríem demanar o accedir a aquest mercat extern de finançament, no? Per finançar inversions, no? I és bastant comú, no? El més comú, justament inversions a llarg termini, amb instal·lacions i béns immobles, i refinançar el deute. Val? Per circulant o inversions, val? Que seria el finançament addicional per fer front als venciments del deute.
Vale, aquí us posem diferents eines financeres, no? En el cas del finançament del circulant, doncs, parlem del crowdfunding, per exemple, demanar subvencions, doncs això, línies de bestreta de subvencions, préstecs circulants, bueno, això està en castellà, bueno, en fi, com que a vegades fem, bueno, s'ha liat, fons cooperatius, pòlisses de crèdit, etc. Vale, després, per finançar inversions, ens trobem això, crèdits bancaris típics, títols participatius, leasings, préstecs participatius, crowdfunding també, per finançar inversions, i capital d'inversió, no? Després, a part de refinançar el deute, doncs trobem això, préstecs i títols participatius. Clar, avui tampoc dona temps d'entrar en detall a cada un dels apartats, val? Però bueno, nosaltres tenim informació, si necessitem informació d'algun cadascuna d'aquestes eines financeres, vull dir, contacteu i ho parlem, cap problema. Vale, com veiem aquí, tipologia d'entitats financeres, doncs això, en funció de la tipologia, doncs trobem aquestes, no? Veiem que hi ha dos grans grups, els regulats i els no regulats. La diferència bàsicament és que els regulats estan aprovats pel Banc d'Espanya i pel Banc Central Europeu, i els no regulats no estan, diguem-ne, regulats, no? o diguem-ne, acceptats pel Banc Central Europeu. No vol dir que no funcionin, però bueno, són diferents, no? No són bancs com a tal, són altres eines de finançament útils i vull dir, nosaltres hem treballat amb aquestes altres entitats no regulades, però bueno, llavors aquí veiem, diguem-ne, tenint en compte els regulats, veiem els serveis financers ètics, no?, que podrien ser la banca ètica o els inversors socials, segurament molts d'aquí coneixeu Afiare o Triodos, no?, però bueno, tenint en compte, inversors socials, doncs, no hi ha de moment cap entitat que estigui regulada que s'especialitzi en realitzar inversió social, però bueno, existeixen, suposadament. Els productes amb criteris ètics i solidaris podria ser la banca cooperativa, per exemple, la Caixa d'Enginyers, també està com últimament bastant enfocada bueno, hi ha hagut certes comunitats energètiques que han accedit a la Caixa d'Enginyers justament per rebre aquest finançament, la Cutxa, per exemple, la Cutxa Bank, el Cajamar o Caixa Guissona. Després hi ha serveis d'avaladors, si necessitéssim, no? Per exemple, l'Institut Català de Finances també avala, diguem-ne, instal·lacions de fotovoltaiques o altres serveis de comunitats energètiques, Avalis, El Cargui. Serveis financers públics, trobem, doncs això, ENISA, l'ICO o l'Institut Català de Finances. I després, no regulats, serveis financers ètics i serveis de capital risc, no? Entitats de serveis financers, doncs vindria COP57, val? O l'acció solidària doncs això, contra l'atur. Després, l'inversió socials, tindríem, doncs això, Ship2Be, GICOP, l'ICF, la Bolsa Social, CREAS, etc. I després estan els capitals rics, no? Capitals risc. Business Angels o societats de capital risc, no? Avan i Barcelona Empren SCR SA. Val? Llavors, el tema de les inversions, no? Veiem que hi ha diferents escenaris, etc., en funció de les comunitats energètiques, etc. Llavors, escenari 1, aportació de les sòcies o socis, no? Vull dir, directament ens autofinancem i ja està. Després, l'escenari 2, que seria 50-50, la meitat de la inversió la posem nosaltres a la nostra butxaca i l'altra meitat demanem un préstec o qualsevol altre, un crowdfunding o el que sigui, vull dir, anem al mercat extern de finançament, val? Tenint en compte que es genera una despesa financera, val? És a dir, interessos. I l'escenari 3, no? Que seria, doncs això, una part aportada pels socis i sòcies, la subvenció, demanar una subvenció, per altra banda, que
a vegades ens cobreix un 50%, un 70%, un 20%, llavors això de vegades també és una mica incert, però bueno, i demanar, per exemple, una altra part de bestreta, en concepte de bestreta de subvenció, no? I tenir en compte que aquestes bestretes de subvencions també tenen una despesa financera, no? Si accedim a aquest mercat extern. Llavors, doncs això, com dèiem, tenir en compte, abans de demanar finançament extern, aquestes preguntes, no? Bàsiques, com dèiem, justament per no caure en això d'anar a demanar finançament extern sense tenir molt clar ni què, ni com, ni a qui, no? És important sempre fer-se aquestes preguntes prèvies. Qui ens donarà els diners? Val? A qui accedirem? Justament la importància de planificar i reflexionar abans de demanar. Val? Qui ens donarà els diners? Per què els necessitem? Amb quin propòsit? No? Què farem amb els recursos? Quin impacte estem generant? Bueno, això, en fi. Quin import necessitem? Hem de retornar aquests diners o no? Com i quan els tornarem? Perquè a vegades, per exemple, amb un crowdfunding moltes vegades no es retorna aquests diners, no? Vull dir, són diners sense... a fons perdut, d'alguna manera, no? Com i quan els tornarem? Qui som nosaltres? Llavors, hem de tenir respostes a totes les preguntes i la tipologia del projecte pot jugar un rol rellevant en el moment de demanar els diners. Com deia abans, és important, a banda de tenir clar els ingressos i les despeses i fer-se totes aquestes preguntes, tenir un projecte d'empresa i de negoci, no? A l'hora d'anar a demanar diners. Llavors, com dèiem, al principi de tot, també us encoratgem a que utilitzeu també el Canva, el model Canva, que era el del principi, justament us pot ajudar si en algun moment necessiteu accedir a aquest mercat extern de finançament, voleu demanar un préstec o una pòlissa de crèdit o el que sigui, us pot ajudar, diguem-ne, a definir aquest pla d'empresa, que al final és un document on es detalla, diguem-ne, el projecte, no?, empresarial. Llavors, us encoratgem justament a que us informeu més respecte al Canva, perquè realment és una eina molt útil, molt interessant i bueno, nosaltres l'utilitzem bastant, a l'hora de fer plans de negoci, plans de viabilitat, etc. Vale. Llavors, finançament de projectes energètics, com dèiem. És important dominar la gestió financera de l'empresa a través del balanç de situació, el compte de resultats i el quadre de tresoreria. Jo entenc que després d'aquesta lesió, que és molt teòrica i molt densa i tal, doncs a vegades pot ser que dius, ostres, què és això, no? Vull dir, doncs, bueno, calma, vull dir, això ja us anireu trobant també a poc a poc, vull dir, però bueno, tenint un compte que a l'hora de tenir en compte, bueno, a l'hora de gestionar la comptabilitat d'una empresa, doncs es té en compte això, abans de la situació, el compte de resultats i el quadre de tresoreria. Doncs, bueno, per altra banda, conèixer les necessitats de finançament presents, no?, i anticipar al màxim les necessitats futures, també és interessant, justament per això, pel que teníem abans aquí definit, no? Vull dir, si necessitem un finançament a curt plaç, anirem a finançar el circulant, doncs anirem a buscar aquestes eines de finançament. Si necessitem finançar inversions a llarg plaç o a mig plaç, doncs anirem a aquestes altres. Insisteixo que això és una sessió introductòria. Al final es recomana que si en un moment donat heu d'accedir a això, aneu a professional que us assessori, al final, però bueno, tenint un compte o ser conscients al final de que això funciona d'aquesta manera també ens pot ajudar a prendre bones decisions, que al final és la clau per la supervivència de qualsevol projecte empresarial, però en aquest cas de la comunitat energètica, no? Vale, més preguntes, no?, que ens hem de fer. Per on m'havia quedat? Conèixer les diferents vies de finançament i valorar la seva adequació a les necessitats identificades, com dèiem. I això, una vegada triada la millor o millors vies de finançament, iniciar la cerca o la sol·licitud en diverses entitats per a poder comparar i diversificar riscos.
Això m'imagino que és, ja ho teniu clar, vull dir, al final és com anar a contractar qualsevol producte, com anem, si anem a buscar a comprar unes sabates, no? Al final doncs sempre compararem preus o compararem condicions, això és el mateix, vull dir, com qui va demanar una hipoteca al final, no? Vull dir, que és potser el producte financer al qual més habitual, no? En el comú de la societat, no? O petits préstecs, vull dir, al final si anem a demanar un préstec, doncs, bueno, també anirem a comparar, no? Abans de la negociació, conèixer a fons el pla de negoci de l'empresa, com dèiem, el Canva us pot ajudar bastant, i adaptar la seva explicació a cada finançador, a cada, sí, empresa financera, no? O producte financer. Per explicar el pla, se solen utilitzar tècniques per captar l'atenció, bueno, en fi, això ja és un tema més de comunicació, que abans ho veníem comentant. Bueno, això ja, també ja us hem posat aquí algun concepte, no? L'elevator pitch, la presentació de 10 transparències i 20 minuts, és a dir, justament el que jo no he fet presentació de 10 transparències i 20 minuts, però bueno, tenint en compte això, justament, que quan anem a presentar un projecte hem de fer... A l'hora de transmetre ho hem de fer una cosa dinàmica, que s'entengui i que creï il·lusió també i, ostres, al final, doncs, posar-nos en la pell també d'un professional, diguem-ne, d'aquestes entitats financeres que ha d'hagi de decidir si ens dona a nosaltres el finançament o a una altra, no? Més enllà de la viabilitat, que evidentment això és evident que en un projecte, no, d'aquest tipus, doncs, s'ha de demostrar que el projecte és viable i que, bueno, això, que pot tenir un recorregut i un retorn, no? Que no hi ha tant de risc al final. Igualment, és veritat que totes aquestes entitats que hem comentat estan habituades a donar finançament a comunitats energètiques. No us hem posat la banca, diguem-ne, tradicional perquè és que acostuma a no donar finançament a comunitats energètiques o posa molt difícil, diguem-ne, molts impediments, no? Llavors, moltes d'aquestes entitats estan habituades, Fiare segurament és l'entitat que més està invertint a dia d'avui en comunitats energètiques. Bueno, vull dir que ja veiem que també són entitats que tenen certa sensibilitat respecte al concepte de comunitats energètiques, no? Més enllà de si és rentable o no, o tal, o... Vull dir, que evidentment ha de ser rentable, però bueno... la rendibilitat no és la mateixa que altres sectors, no? Evidentment. Vale, com dèiem, conèixer i utilitzar totes les eines de negociació disponibles, no? Pagament de nòmines, domiciliació de rebuts, utilització de targetes, etc. I finalment, creure en el projecte, no? Vull dir, això, com dèiem, transmetre il·lusió en aquest. Vull dir, quan anem a demanar un finançament, transmetre il·lusió i veure, diguem-ne, que darrere del projecte hi ha tota una gent implicada, hi ha un grup motor, diguem-ne, disposat a tirar endavant el projecte, etc., doncs evidentment és clau. Vull dir, sembla una cosa com molt bàsica, no? Però realment, quan anem a demanar un finançament a entitats financeres, aquestes que hem comentat, transmetre il·lusió és, jo diria que el més important al final, no? Com ho comuniquem, de quina manera i això, com qualsevol, al final té un punt comercial, no? També, però bueno, tenint en compte tots aquests conceptes. I bueno, ja et dic, com que hem anat així una mica, em sap greu perquè ha sigut com molt teòric, no hem fet així cap pausa, una mica per les bueno, circumstàncies tècniques, no? Bueno, jo també us obro una mica ara espai per dubtes, per preguntes. Igualment, jo us llenço també aquestes dues preguntes que hem comentat abans, de les dinàmiques. Quins ingressos i quines despeses, diguem-ne, alternatives o ens hem trobat? Per exemple, sobretot en el tema d'ingressos, no? Alguns i algunes de vosaltres aquí presents heu pensat en fórmules d'ingressos alternatives o, diguem-ne, que es puguin compartir? Jo crec que això també és important. I per altra banda, doncs, també tenir en compte, doncs, això, algunes de vosaltres us heu trobat amb costos
ostres, que en un principi no els teníeu en compte, o que dius, ostres, mira, doncs nosaltres hem començat aquest servei alternatiu i ens hem trobat amb aquesta despesa que al principi no hi comptàvem. Bueno, jo crec que també compartir tots aquests coneixements o aquestes experiències és interessant, sobretot també perquè nosaltres mateixos també anem aprenent una mica en funció, com qualsevol persona, no? En funció de que ens anem equivocant, sobretot en el món de les comunitats energètiques, que està ara mateix en un punt bastant inicial, no? Diguem-ne. Doncs, bueno, jo crec que també és interessant això, compartir èxits i fracassos, no? Justament, així que, bueno, no sé si algú s'anima, doncs, bueno. Sí, espera, et deixo el micro, no? O, sí? Hola, gràcies per la presentació. A dins de la col·lecció de diferents maneres de trobar finançament, tenint en compte que la comunitat energètica es presenta com una cooperativa d'un pilot de gent, i em sembla que estaria bé també la possibilitat de que alguns socis de la cooperativa, els que estiguin de sort de tenir cèntims, en comptes de posar-los al banc, posar-los aquí i poder tindrien igual o més interès, i la cooperativa pagaria menys interès que no pas que hagués de demanar al banc. Doncs sí, o sigui, realment, vull dir, és una altra opció, realment, com deia, les opcions són infinites i podria ser, clar, el tema és aquest. Quins socis estarien disposats a posar els seus calés, no?, o els seus estalvis a la comunitat? Doncs, escolta'm, si hi ha algú que hi creu i realment ho veu factible i tal, doncs endavant, no? Vull dir, això ja en funció de la casuística, però bueno, sí, clar, al final, quanta gent al final, bueno, no sé, jo, hi ha moltes, bueno, algunes d'aquestes entitats financeres, o quina rendibilitat ens dona el banc, no? Tampoc ens donen, hi ha bancs que tampoc és que donin uns interessos gaire atractius, no? Al final, doncs bueno, si creiem en el projecte i la gent hi vol posar els diners allà, doncs bueno, nosaltres ja et dic, o sigui, expliquem, diguem-ne, aquests casos perquè no és el més habitual, no?, trobar-se això. Diguem-ne, el que es fa és posar això, la inversió inicial, les quotes i llestos, no?, i si s'ha de demanar finançament extern, doncs es demana. Això ja depèn del risc que vulgui assumir cadascú i cada comunitat, no? Una cosa totalment diferent, perdona. És amb el cas, o sigui, jo crec en l'amortització, evidentment, però on es posa, o sigui, un cop tornes a comprar les instal·lacions que estan obsoletes, a quin lloc a nivell de despeses es col·loca el treure el residu que generes, que crec que pot ser important aquest cost? Pues mira, molt ben vist, sí. O si sigui, vols dir a nivell de reciclatge o de desmuntar, diguem-ne... Si hi ha unes instal·lacions que són obsoletes i les he de canviar, jo he previst una amortització i, per tant, tinc els diners per canviar-ho, però, clar, a on he previst el que em costarà tirar-ho com a residu? Perquè crec que... No? I on s'ha de col·locar? En el compte d'explotació? Clar, és una bona pregunta, perquè clar, com que encara no ens hem trobat en aquest punt, no? Vull dir, bueno, és com anticipar-te... No, però està molt bé. Estem fent un pla de negoci. No, però totalment. Vull dir, totalment d'acord. Aviam, jo crec que la part de l'amortització ja hauria d'incloure, o aquesta part d'amortització, aquesta guardiola, no?, aquest estalvi que es fa justament amb l'amortització que es cobra dins de les despeses, ja hauria d'incloure, o ja ha d'incloure, diguem-ne, aquesta part de desmuntatge, no? Però ho tenim a dia d'avui, ho tenim avaluat, això? No com a tal. O sigui, en principi, com que encara no s'ha trobat aquesta situació, no hi comptem amb aquest cost. Perquè també és difícil a vegades a dia d'avui de comptabilitzar-ho, no? O de definir-ho, però... Sí que és una cosa que s'ha parlat internament, no a dia d'avui s'està comptant com a amortització el preu de la instal·lació, no s'està comptant aquest marge extra justament de desmuntatge,
però bueno, no sé, a veure, vull creure que si una instal·lació ens costa, no sé, els preus de, bueno, no sé, estem habituats a xifres de 50.000, 60.000, 80.000 euros, o no sé, vull creure que també el cost de desmuntatge no deu ser tampoc enorme en proporció, però molt d'acord de que aquest cost s'ha de tenir, s'hauria de tenir en compte. Clar, el residu, eh? El residu, sí, sí, sí. El residu, eh? Sí, sí, desmuntar el residu, clar, la deixalleria mateix, no? Exacte, totalment, sí, sí. Hola, jo vinc del Moianès, eh? I no és una cooperativa d'un sol poble, sinó que és de la comarca, eh? No sé si segurament la majoria són de pobles. Jo volia preguntar una cosa que no... Bueno, que en el càlcul de la quota que han de pagar que els socis que reben energia s'ha de calcular a partir de les despeses, entès, no? I llavors ens surt la quota perquè d'alguna manera això s'iguali, o si no s'iguala pràcticament, no? Però entenem que a mesura que avanci el temps tindrem més instal·lacions, ja siguin al poble o sigui la comarca sencera. Aquestes noves instal·lacions, com calculem el preu? De la mateixa manera, però serà, els costos poden ser bastant diferents. En una pot haver-hi subvenció, a l'altra no, poden augmentar o disminuir el cost de les plaques, dels materials. Com el calculem? Si als primers li hem dit un import, ha de ser el mateix import o ha de ser un altre diferent? S'establiran diferències. El mateix import en funció dels quilowatts que reben. Si un rep un, l'altre en rep tres, l'altre en rep cinc, evidentment serà proporcional, no? Però com ho integrem, això? És una bona pregunta, també. Clar, justament el que jo crec que abans de crear més instal·lacions, abans de créixer, jo crec que s'ha de justament fer l'anàlisi de si és viable créixer més o no. Vull dir, justament per això, no? Vull dir, si al final hem de créixer i hem de pagar més quota, ostres, doncs, bueno, potser que ens ho mirem, no? La idea justament és, jo crec que si es crea una nova instal·lació i aquesta instal·lació costa més del que ha costat la primera, per exemple, lo lògic és que aquestes despeses es repercuteixin en tots els membres de la comunitat, no en funció... Clar, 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 la lògica és aquesta. Clar, si no... Clar, no seria com... Clar, també és dir... Clar, és que és... Socis en tenim 60 o 70, però els de la comunitat concretament, aquella instal·lació, són 15. Ja, ja. Sí, clar, perquè el tema... Tots els socis hem de pagar la instal·lació dels 15. És que, clar, això... No hi ha una ciència exacta, no? Al final, vull dir, potser en el vostre cas dieu, escolta'm, doncs nosaltres ho fem així. Clar, és que el vostre cas és peculiar, perquè pel que em dius tu és una cooperativa comarcal, no? No és municipal, llavors, clar, està al límit geogràfic dels 2 quilòmetres que... Això és el mateix? Perquè poden haver-hi diverses instal·lacions al mateix poble. Sí, no, no, total, total. Però, clar, en aquest cas, doncs, bueno... Nosaltres clar, estem parlant, lo habitual són comunitats energètiques municipals o a nivell de barri, etcètera, circumscrites a la geografia. No? Ara bé, el que em dius tu, que al final seria com una comunitat de comunitats, no? Al final podríem dir, doncs en aquest cas, clar, podria dependre de... És que ja et dic, no hi ha una ciència exacta. Jo crec que el lògic, si justament té aquesta intenció comunitària, és que aquestes despeses es repercuteixin en tots els membres. Però clar, això podria suposar un increment de les quotes dels anteriors. Clar, podria suposar, si en funció, si el que m'estàs dient, si per exemple la primera instal·lació va estar el 80% subvencionada i la segona no ha rebut subvenció, per exemple, doncs evidentment això suposarà un increment a les despeses dels primers, clar. Sí, però llavors no hi podem vendre una energia a un preu continu, barata, durant 25 anys, etc. Perquè si els incrementem cada vegada que fem més instal·lacions i s'incrementen els costos, anem canviant el que havíem d'alguna manera contractat al principi. Clar, llavors en aquest cas... Estic posant problemes, eh? Però perdona, sí, sí. El que no té sentit és que uns... ho paguin avui dintre de la mateixa comunitat i els altres ho paguin a 15. Jo entenc. Jo crec que és millor
el que diu ell, el repartir costos, acumular costos. O sigui, tu pots començar a comprar avui i aleshores vas creixent i a lo millor les següents instal·lacions surten més cares i a lo millor acaba tothom pagant a nou. Tu tocarà pagar una mica més, però perquè la vostra comunitat o són els 15 només. Perquè si no, clar, clar, si són més de 15, doncs aleshores s'han de repartir despeses. O també pot passar al revés, que facis una instal·lació ara i la següent et costi més barata. Clar. Què faràs? Els diràs, no, vosaltres com que era més car us foteu i pagueu el preu més car. No, jo crec que s'ha de fer acumulat i el preu haurà de variar. Tampoc li pots donar un preu fix per 25 anys, perquè no li pots donar, tu no saps què passarà. Fixa no, però molt controlat, molt controlat. Bueno, sí. Controlat. Jo tampoc estic massa d'acord. Jo tampoc estic massa d'acord amb el tema aquest de dir els costos, només els costos, és el que jo cobro en el soci. Perquè aleshores el creixement no existeix. Hi ha d'haver una part de guany, són cooperatives sense ànim de lucre. Yeah. Però necessitem una part de guany per créixer d'alguna manera, no? Sí, no, clar, vist així, sí. Nosaltres, clar, nosaltres, per exemple, abans parlàvem d'aquest marge del 10% de les despeses per imprevistos, no? Això ho contemplàvem. Ara bé, si la comunitat energètica el que vol és tenir beneficis per reinvertir-los, doncs escolta'm, això ja corre a càrrec una mica de cada comunitat. Nosaltres ho hem posat justament tenint en compte aquest concepte de comunitat energètica sense ànim de lucre, però sense ànim de pèrdua. Clar, clar, evidentment, això clar, està clar. Però, bueno, si tenim una intenció de créixer, doncs això ja canvia la cosa, clar. Una altra cosa, sí, sí. Una altra pregunta. Com que som una empresa, hem de vendre un producte molt bo perquè ens el comprin. A les persones que per ideologia o perquè creguin en l'energia aquesta distribuïda, que som els propietaris i que nosaltres ho fem, i que és compartida, a més, això hi ha una quantitat de gent que pugui que tingui aquests valors. No? Molts van pel cost. I en aquests moments hi ha unes ofertes de les grans companyies elèctriques que són imbatibles, que no podem amb elles perquè són tan grans, i a més estan rebent quantitat de diners, tota l'energia que s'aboca a la xarxa, que no paguen, etc. No? Clar, si no fem aquest producte tan bo i exacte i concret per vendre'l, no ho aconseguirem. Perquè inclús ja sé d'alguns que han tingut problemes amb instal·lacions per aconseguir aquests 10, 15, 20 o 30 que serien els que es beneficiarien d'aquesta instal·lació. Clar, tot això, més que res, són dubtes i que encara en tinc més, no? Després de tot el que ens has explicat, no? Com articula tot això amb un pla de negoci fiable, amb sentit, integrat i que es pugui vendre, i utilitzo la paraula vendre, que es pugui vendre en els socis, perquè nosaltres tenim uns socis que no utilitzaran, no voldran estar concretament en una instal·lació o l'altra, no, perquè ells tenen una instal·lació ja a casa seva. I llavors, això ja fan, no ho necessitaran. Però aquests, què és el que han de pagar? Ja han fet la seva aportació, no vol dir que tinguin que aportar més, tampoc. Clar, si els demanem que aportin alguna cosa pels costos fixes, que en tindrem, llavors pot passar que deixin de ser socis, també, no? Dic, són dubtes que potser algun dia us tenim que consultar. No, i tant. Ho penso jo, al cap i a la fi, qui ha d'acabar decidint això és l'assemblea. L'assemblea som tots. Sí. Som tots. I llavors, per tant, això s'ha de... Aquesta és la meva opinió, això. Això és una opinió, No és, tècnicament no és res, és només una opinió. Si l'assemblea som tots els socis, però nosaltres, almenys si nosaltres som de Santa Eugènia, com fem les assemblees, és el primer que els hi transmetem a tots. Dic, nosaltres som els de la Junta i us expliquem això, però aquí som tots, I quan hagin de prendre decisions del futur, que hagin de prendre decisions sobre aquests temes, no els prendrem nosaltres, els prendrem tots. I jo tinc clar, jo no ho faig com un empresari que dic tu, jo vull, no, aquí serem tots i tot allò. Llavors, què s'haurà de decidir? Doncs el que toqui en cada moment, és el que...
el que pensem nosaltres, el menjar i el que transmetem, sempre... Vale, nosaltres contarem, bueno, intentaré explicar, no sóc gaire bon comunicador, el model que més o menys havíem pensat, no sé si t'ho vaig comentar per mail, potser, però bueno, és igual. La nostra idea és que a la instal·lació doncs, la financin els socis que participin en l'autoconsum. La manera és que facin una aportació al capital social voluntari. Com ho volíem exposar? Doncs, bueno, tenim el preu que costa la instal·lació, els quilowatts que té, aquests quilowatts doncs, traiem la part que li donem al propietari de la coberta i fem el càlcul, més o menys, a quan surt el quilowatt pic. Aleshores, doncs, la gent que vol participar, doncs, si tu vols un quilowatt pic, doncs, has de pagar doncs, aquest càlcul, més o menys, ho arrodonem, en capital social voluntari dividit en 25 títols. Per què 25? Perquè és el període d'amortització. I després, cada any, doncs, pagaràs una quota que t'inclourà doncs, tot el que hem dit, no? Despeses de manteniment, assegurances, els imprevistos, etc etc, i també l'amortització. Però alhora et tornarem l'import d'un dels títols, perquè si no acabaries pagant dos cops la instal·lació. En principi aquesta era la nostra idea. També té l'avantatge de que molta gent em diu hòstia, és que potser d'aquí a 4, 5, 10 anys me'n vaig, o bueno, pues, tens l'oportunitat doncs, demanar el retorn dels títols, perdona, dels capital social. Nosaltres per estatuts els podem doncs, bloquejar durant 5 anys, o sigui, mentre busquem algú altre doncs, que vulgui sortir i agafar la quota de repartiment que aquesta persona vol deixar. I doncs, aquesta és la manera també doncs, de facilitar doncs, que gent que potser doncs, està de lloguer doncs, diu, bueno, vale, doncs, participo i si se m'acaba el lloguer o el que sigui me'n vaig, doncs retorno una part de l'import que ha abonat. Clar, de la inversió inicial. Clar, llavors, clar, aquests 25, no, aquests 25 títols que comentaves, ja, o sigui, el cost d'aquests 25 títols ja els inclueu, diguem-ne, la quota que paga cada soci, cada sòcia, diguem-ne, ja està inclòs. O ho pagueu, diguem-ne, d'aquesta part de l'amortització. El soci, ja per ser soci de la cooperativa, entri en l'autoconsum o no, paga un això, capital social obligatori, tal. Aleshores, la idea és, més o menys, és... dintre de la quota que tu pagues cada any està l'amortització. Com que amortitzarem a 25 anys, tu has pagat doncs, 25 títols de capital social, doncs primer te'l retorno un dels títols, perquè si tinguis més diners al banc per quan vagi a fer-te la domiciliació de la quota, i després, doncs, jo què sé, si a lo millor doncs, calculo que cada títol val 60 euros, doncs per 25 títols en total hauràs de pagar al principi 1.500, vale, per un quilowatt pic. Sí, sí. Doncs, vale, jo retorno 60 euros cada any, però a més després et pagaré una quota, jo que sé, de 120, m'ho invento. Vale, sí, sí, entenc el que dius. Al final acabes tu pagant cada any uns 60 euros, bueno, és el que sigui, vaja, però bueno. Sí, sí, bueno, és una altra manera, clar, totalment. En comptes de ser la comunitat energètica la que centralitza tot aquest estalvi previ, no?, per després fer la despesa a la instal·lació, diguem-ne que es va retornant a cadascun dels socis o de sòcies per després sin cadascun d'ells els que tornin a posar els diners, no?, al cap de 25 anys. Bueno, em sembla una bona estratègia, realment. Justament per això, per si hi ha algú que marxa abans o perd l'interès o tal, justament, bueno, sí, sí, és interessant. Mira, no, nosaltres no, aquesta opció no la coneixíem, o sigui que em sembla molt interessant. La compartiré també internament amb els companys. És que a vegades aquestes trobades o aquestes reunions també van bé també a nosaltres, ens van bé també per conèixer altres exemples, no? I em sembla molt, vull dir, una estratègia molt lògica, o sigui que sí, sí. O sigui, que guai, molt interessant. I respecte a la pregunta que comentaves, bueno, i tornant una mica, perquè tu m'has dit que ens has enviat un correu, no? Potser l'has enviat a algun company meu. Soc de la comunitat energètica de Barcelonès. Ah. Sembla que va fer alguna trobada entre, no sé si amb tu
No sé. Micaela, potser. Sí, la Micaela és la meva companya. Sí, i potser... Tampoc no sabia molt bé si estava molt... Era una miqueta això legal i tal, i vam fer... Crec que va ser un de vosaltres, va ser un company d'aquí de l'assessor de la zona d'energia i també recordo el tema de finances, que no ens va dir que no era així, però que fessin molt clar el tema de la emissió de capital social que era per això, per recomanar-nos per el tema de... sobretot que també cobressin l'amortització, perquè si no, clar, en compte de resultats, el pèrdues i guanys, l'haurien de reflectir. Sí, clar. Però no cobraria. Sí, sí. Sí, sí, totalment. Sí, sí, no, no. Vale, pues mira, no, no, interessant i ja et dic que us ho transmetré. Sí, bueno, igualment ho has parlat amb la Micaela i tal, doncs bueno. Però sí, sí, molt interessant. Vull dir que també és una altra opció, vull dir, de reestructurar justament l'amortització. Sí, sí, exacte. Sí, no, no, igualment us passarem la... Bueno, la Ginesta crec que us passarà la presentació. Al final està el meu contacte. Bueno, igualment, mira, si te'l vols apuntar. Ai, espera, Està... Bueno, al final de tot... Bueno, ara... Bé, aviam... Bueno, és igual. Mira, aquí. Aquí. Ja està. Vale. Això, bueno, i com dèiem que hi ha comunitats energètiques que fins i tot no volen ni contemplar el tema de l'amortització i és com, bueno, ja ens ho trobarem, no? O sigui que, bueno, com dèiem, cada comunitat ho fa diferent, no? Però bueno, interessant. I respecte a la pregunta, exacte, clar, ara estava perdent el fil, no? Però, clar, justament nosaltres també ens trobàvem amb això, que fa un any o any i mig era fàcil l'argument justament a l'hora de convèncer gent perquè l'opció que oferia la comunitat energètica, no, que oferíem, era clarament més barata, diguem-ne, que el mercat estàndard, no? El mercat comercial d'energia. Clar, ara mateix, com bé deies, se'ns ha girat la truita, llavors, clar, nosaltres ara l'argument que donem, que ens funciona més o menys, o l'hem reestructurat i realment és així, és que el que ofereix la comunitat energètica és una estabilitat en el preu. Vull dir, al final és una mica... A mi m'agrada a vegades comparar-ho com quan la gent demana hipoteques i està la taxa d'interès fixa i la variable, no? Que canvia una mica en funció del preu de l'Euríbor. Vull dir, clar, si tu estàs clar, ara mateix el nivell de... O sigui, el preu de l'energia al mercat estàndard està més baix, però qui et diu que demà o demà passat... No sé, hi ha una crisi de l'energia, vés a saber, vull dir que és que al final això va com una muntanya russa, no? Ara bé, a banda d'això, a banda de l'argument de l'estalvi, que és molt potent i al final pues és el que moltes vegades la gent va preguntar, la gent que s'hi fica en una comunitat energètica, teòricament no s'hi ha de ficar només per tema de l'estalvi. Vull dir, una comunitat energètica va més enllà d'això. Clar, tot i que l'argument aquest sigui el bàsic o tal, per això també diem a vegades la importància d'oferir altres serveis, justament, que creen un valor afegit. Per exemple, en pobles petits amb manca de mobilitat, doncs escolta'm, la possibilitat de tenir un vehicle elèctric a disposició, no? Pobles petits que potser no estan connectats bé a nivell de transport públic, per exemple, o la compra agregada de llenya, o vés a saber, és que al final, i jo crec que el vostre cas justament, que és un cas comarcal, no? Al final, ostres, doncs pot tenir, vull dir, realment és un altre concepte, llavors, bueno, potser ajuntar justament esforços també pot implicar o aplicar, diguem-ne, serveis a nivell comarcal també pot ser un incentiu pot ajudar justament a tenir aquesta... ajuntar justament recursos per tenir més viabilitat i el que dèiem, aquesta escalabilitat, no? Ara, contres a què deies abans, no? A què dèiem abans, aquestes diferències a nivell de... Com que està aquest límit, és que també és això, clar, el límit aquest geogràfic de les instal·lacions, clar, a dia d'avui són 2 quilòmetres, però vull dir, fa poc temps era d'un quilòmetre, no? Vull dir, és que al final això va,
qui ens diu si demà, si d'aquí a un mes o dos s'amplia això a, no sé, 20 quilòmetres? Vull dir, a França mateix tenim, hi ha una limitació de 40 quilòmetres, si no recordo malament, no? Vull dir, que això també, en funció de com vagin també els aconteixements, també això, la idea és que el terreny es vagi com, vagi sent més favorable, justament, no? Aquesta és la idea. Crec que era el Parlament fa poc, es parlava justament d'aquesta ampliació de geogràfica, no? De les instal·lacions, però bueno, no sé si amb això responc més o menys la pregunta, no? Però sí. Sí, ja, bueno, per aquí té. Sí. A veure, jo no hi entenc massa de tot això de números, em queda molt gran, però de totes maneres és molt interessant i t'ho agraeixo. La meva pregunta, suposo que és de total desconeixença, és les quotes, els socis, surten de les despeses, no? Més o menys és el que he entès. Tu al soci, què li vens? L'energia o la potència PIC? O com... perquè no és el mateix. No sé si és una pregunta pertinent o... Sí. Clar, la quota... Sí, perdona. Sí, clar, la quota, com dèiem, és... bueno, s'alimenta l'energia, diguem-ne, però clar, la quota, com dèiem, és diferent en funció del consum. Llavors... clar, en funció, clar, i de la potència també contractada. Clar, és veritat que també es parla d'això, que cada usuari de la comunitat energètica pot tenir una comercialitzadora diferent. Això també és una cosa que s'ha de tenir present. I clar, a nivell de quotes té en compte el consum i la potència, clar. Vull dir, i no és el mateix, evidentment, consumir 3 que 25, no? Llavors, no sé si més o menys responc o... Espera. Va, espera. A veure. Per exemple, si nosaltres facturem, la cooperativa factura al soci per l'energia consumida, imagina't que el mes d'agost no, o el mes o aquest no consumeix res, llavors no n'hi ha, la cooperativa no té cap ingrés d'aquest soci. És així? No és per la consumida. És per la que tu li ofereixes, la consumeixis o no. Sí. Llavors, que, llavors... Compra dos. Si no però... consumeix, pitjor per ell. O sigui, llavors depèn de la potència PIC que tu li ofereixes la possibilitat aquesta. O... I a la real, no? O la real, la que sigui. No? Clar. Ho entenc o... Clar, això, bueno, per al micro... Mira, no, espera, queda tal i ja parlo. Clar, el tema també aquest de la contractació dels consums, justament, es pot anar modificant. Per exemple, ens trobem amb casos de comunitats energètiques, per exemple, fa poc hem fet un projecte al Priorat, justament, no? Amb comunitats energètiques allà. Clar, ens trobem que hi ha comunitats energètiques associades, per exemple, a cooperatives agrícoles, en el cas del Priorat, per exemple, es dediquen sobretot al tema de la vinya i l'olivera, llavors, clar, tenen una necessitat energètica molt gran en molt poc temps, vull dir, des del setembre fins al novembre. Llavors, sí que és veritat que cada 4 mesos, si no m'equivoco, es poden canviar els repartiments justament de potències i energia i tal, en funció dels consums o el que es preveu que es consumirà, diguem-ne. I es poden anar... És que clar, això és una cosa que fa poc es va... diguem-ne, em vaig desavantar justament. Jo sabia que cada 4 mesos es podia fer aquest canvi, però aquest canvi es pot fer com... O sigui, cada 4... A veure, espera com ho explico, és com una mica difícil. Cada 4 mesos tu pots fer canvis en el nivell de la distribució de l'energia, però ho pots fer, diguem-ne, mes a mes. No sé si m'explico. O sigui, per exemple, si ara estem al setembre, tu pots dir, val, d'aquí... Ai, per exemple, estem a l'octubre, no? Quasi al novembre. Doncs d'aquí al febrer o al gener... Doncs al novembre tu tindràs 5, tu 4, tu 10 i tu 25. Al desembre tu tindràs 10, vull dir, pots anar canviant, no? Però clar, fins al febrer no podràs tornar a fer un canvi, no sé si m'explico.
Llavors, clar, això va en funció una mica de les previsions del que es consumirà o les potències que, diguem-ne, es volen contractar. Justament en casos com el que dèiem, per exemple, de comunitats, diguem-ne, lligades a activitat agrícola, sí que és una cosa que suposa, pot suposar un, ostres, un hàndicap, no? Com no trobis, per exemple, altres agents, per exemple, en el cas de comunitats agràries, doncs veiem, intentem també aglutinar, per exemple, l'escola del poble o les administracions públiques, en tot cas, gent de la ciutadania, justament perquè, clar, potser al setembre o l'octubre tota l'energia de la comunitat energètica se n'anirà a la comunitat agrícola, però la resta de l'any es repartirà entre la resta, no? Llavors, bueno, no sé si més o menys m'explico una mica o... Ho anirem a entendre a poc a poc, no? Sí, bueno. És un oceà de dades i de conceptes. Sí, no? Sí. És molt, molt ample. Bueno, a mi em queda molt gran, això. Sí, no, llavors, no. Suposo que a poc a poc ho anirem a entendre. És que, clar, en formacions i tal, a vegades tu exposes com el general, no? Però jo crec que és interessant, justament, anar a actes presencials i tal, per exemple, justament per compartir experiències reals entre comunitats similars, perquè clar, de poc serveix a vegades conèixer el cas d'una comunitat, per exemple, d'un polígon industrial, si som nosaltres venim d'una comunitat d'un poble de 500 habitants, no? Vull dir, perquè és que no té res a veure, és una comunitat energètica igual, però és que funciona diferent, l'activitat és diferent, no? Vull dir, per això jo crec que també és interessant això, perquè és que al final no és vull dir, la gestionar un... Clar, a vegades, per exemple, també fem projectes amb polígons industrials amb instal·lacions de milions d'euros. I amb, clar, uns nivells de consum energètic i producció energètica que és que no... És que aquesta realitat no té res a veure amb la de... Doncs el que dèiem, per exemple, una comunitat agrícola, una cooperativa agrària del Priorat, no? O del Penedès, per exemple, o un municipi petit. Llavors, bueno, no sé. Bueno, no sé. Ja us dic que vull dir, nosaltres també anem aprenent, eh? Vull dir, a poc a poc, i cada cop es va intentant centralitzar el coneixement a mesura que van avançant les comunitats energètiques, perquè és que, com deia, a dia d'avui és tot molt teòric i hi ha poc pràctic, no? Però bueno, s'ha de ser optimistes, jo crec que a mesura que passi el temps tot estarà bastant més estandarditzat i veurem també les pifiades que fa una comunitat energètica, les que fa les altres, i justament jo crec que el crear xarxa està molt bé. Per això jo crec que justament el fet de tenir com un projecte comarcal és interessant, també justament per, bueno, no sé, compartir aquest coneixement, no, a vegades. Bueno, aquí a Osona Energia, aquí a Osona, perdona, jo crec que també és un gran exemple de justament d'enxarxament de comunitats energètiques, no? Gràcies també a l'administració pública i al que és Osona Energia, no? Però o ECOP, però bueno. Si no fos per ECOP no hi hauria tantes, eh? Ja m'imagino. Bueno, i també de l'esforç de l'administració pública que està invertint, no? Que realment, bueno, i que no sé si sou conscients, però l'exemple d'Osona, vull dir, es posa a nivell... La setmana passada jo vaig estar a Sevilla fent una formació i tenen Osona com el cap ficat, o sigui, vull dir que realment és un... Que és un... Sí, sí. Perdona, que jo penso que... Bueno, gràcies per la presentació, que està molt bé, no? Però jo penso que... No sé si funciona això. Sí. Jo penso que hauria, en aquesta presentació, una mica seria, hi faltaria una factura, diguéssim. Perquè explicar una mica la factura quan un soci o soci d'una cooperativa rep ja una part de l'energia de la cooperativa i que vegi el que paga, diguéssim, a la comercialitzadora, el que rep de la cooperativa, i
que vegi l'aportació que rep de la cooperativa en quilowatts i en diners. Sí, sí. Perquè estem parlant d'energia, no? I la unitat de l'energia és el quilowatt, no? Llavors, jo crec que tots ho entendríem millor, això, si féssiu en aquestes presentacions un exemple. Ara aquí a Osona ja hi ha casos, crec que hi ha alguna cooperativa, Taradell i Balanyà, que ja estan les sòcies o socis, ja reben energia de les instal·lacions que tenen la cooperativa. Se'ls deu us ho explicaran molt de gust, eh? Sí. Però vull dir que tot serien exemples molt clars que aniria bé per aquestes formacions. Sí, sí. I evidentment, com deies tu, hi ha d'haver un marge que per la cooperativa, perquè aquestes instal·lacions, la cooperativa ha fet unes inversions per pagar-les, s'han de tornar aquests diners, no? I aquest quilowatt que rep el soci o sòcia, doncs hi ha d'haver un valor afegit per anar pagant, diguéssim, aquestes instal·lacions que s'han tingut que demanar diners. Sí, bueno, respecte a lo de la factura, prenc nota, vull dir, realment és una cosa que pot ser interessant, sobretot a nivell de sensibilització. Prenc nota sobretot perquè, per exemple, els propers mesos jo estaré ara amb un projecte també amb una companya de sensibilització a un poble del Montseny, justament per crear un grup motor. Llavors, realment, sobretot en gent que no té tant de coneixement o potser no està tan implicat a priori en una comunitat energètica, fer aquest exercici justament divulgatiu pot ser molt interessant, o sigui que realment prenc nota. I respecte a l'altre era el tema del benefici, no? Sí. Doncs sí, o sigui, realment, vull dir, estic d'acord, que si tenim una intenció de creixement, doncs tindria sentit, clar, tenir un benefici. A dia d'avui, clar, a mi em costa també a vegades entendre pel tema de la limitació, o sigui, de concebre, no d'entendre, no? Pel tema de la limitació geogràfica, perquè clar, com... Bueno, depèn, no? A vegades, de la situació de la comunitat energètica i tal, no? Però, bueno, sí, clar, si tenim intenció de creixement, doncs, evidentment, tenir un benefici, etc., doncs pot ser interessant. Nosaltres ja, com deia abans, parlàvem d'un 10% de marge d'imprevistos. Sí, per això, perquè tenim una altra reunió. No? Ah, sí, cap problema. Junta, Perfecte. Doncs res, un plaer. Adéu. L'argument de l'estalvi és un mes. Vull dir, és un mes. Vull dir, estar en una comunitat energètica implica molt més, no? És veritat que dèiem, aplicar més serveis ens ajuda justament a convèncer més gent, potser també pot ajudar justament en això, a la part de sensibilització que diem nosaltres, o de convèncer o de vendre, com deies tu, que al final tampoc hem de tenir por a utilitzar aquests termes al final, no? Però sí, vull dir, al final, vull dir, i que justament això, nosaltres, repeteixo una mica el que deia abans, l'argument justament de l'estabilitat en el preu, de no estar en aquesta fluctuació del mercat i tal, ens acostuma a servir, a part del no dependre, a vegades utilitzem els termes de l'oligopoli energètic, etc., no? Vull dir, al final no dependre d'aquestes grans empreses també és un altre argument o un altre motiu pel qual estar en una comunitat. Si financem una part en préstec, el préstec serà 8 o 10 anys, allargant, no? M'imagino, allargant molt. Per tant, quan acabem de pagar el préstec, aquests no pagaments que farem ens serà un ingrés o una menys despesa i amb el qual tindrem més disponible. En lloc de dividir-ho pel total d'anys, sinó aquest, si aconseguim que el càlcul del pagament sigui 10 anys, els altres 15 que queden tindrem més per altres serveis, esclar. Sí, clar, que no pagues d'interessos, el que deixes de pagar d'interessos, diguem-ne, si tu el segueixes pagant serà un estalvi, clar. Sí, sí. Sí, sí, totalment. Un estalvi que igualment, si tu estàs pagant per aquesta amortització, de totes maneres, aquest extra, diguem-ne, serà un remanent que et pot servir o per
créixer o per imprevistos que et puguin sorgir, clar. Sí, sí. Igualment, com deia, teniu el meu contacte, si teniu qualsevol dubte o el que sigui, vull dir, de veritat que sentiu-vos lliures d'escriure'm i us resoldré el que pugui i estigui en la meva mà i us compartiré els documents o eines o el que sigui que també pugui i tingui possibilitat, no? Però bueno, que us encoratjo, diguem-ne, a seguir amb la, amb la missió una mica de les comunitats energètiques i això, que estem al vostre servei. Gràcies. Un segon, aprofito per comentar, ai, perdó que estava aplaudint, el tema aquest de les aportacions al capital social. A la web de l'Agència Local de l'Energia d'Osona tenim un document de preguntes freqüents que ens van ajudar a l'Ateneu Cooperatiu. Per si us interessa mirar-ho, ja que ha sorgit aquest tema i que realment és complexa, diguem, a nivell legal, no? Perquè acabes fent un contracte on hi ha un doncs val la pena mirar-s'ho i així hi ha més seguretat jurídica. També us convido a venir a la propera sessió que serà el dia 7 de novembre amb temes de mobilitat.